Les carreres per les quals l'amic encerca son amat són llongues, perilloses, poblades de consideracions, de sospirs i de plors, il·luminades d'amors. Plorava l'amic que deia: «Però a quant de temps cessaran tenebres en lo món per çò que cessen les carreres infernals? Ni l'aigua, qui ja encostuma que decórrega a en just, quant serà l'hora que haja natura de pujar a en sus? Ni els innocents, quant seran més que els culpables?» Qüestió fou entre los ulls i la memòria de l'amic. Cor los ulls deien que millor cosa és veure l'amat que membrar-lo. I la memòria dix que per lo remembrament puja l'aigua als ulls i el cor s'enflama d'amor. Contrastaren ser l'amic amb l'amat, e viu un altre amic, qui plorà tan llongament trobar feta pau i concordança entre l'amat i l'amic.